En Tsuboshi, un jove guerrer de Seiryu, està desolat per la mort de l'Amiboshi, el seu germà bessó, i ofuscat pel desig de venjança, assassina brutalment la família d'en Tamahome. En Tamahome es transforma també en un ésser terriblement venjatiu. Jo també tinc una cosa per protegir. I juro que invocaré Suzaku. Salvaré en Tamahome i totes les persones d'aquest país. Amb aquest desig al pensament, la Miyaka renova els seus vots com a sacerdotessa de Suzaku i marxa cap a Hokan, el país governat per Genbu, a buscar el Shinzaku. Misteris que es preparen. Oh. Keisuke! Miyaka! La Miyaka i jo estem connectats per aquest cabell que li va quedar aquí. De la mateixa manera, ella i la Yui estaven connectades pels uniformes de l'escola. He de descobrir tot el que pugui d'aquest llibre. Keisuke! Ei, que parlo amb tu! Ostres, mira quina noia! Quina passada, renoi! On? Oh! No pot ser que siguis tan ruc. Oh, Tetsuya! Ara no tinc temps de parlar amb tu. Espera't un moment. Encara em deus els 10.000 iens que em vaig deixar l'altre dia. Ho sento, ja t'he dit que ara no tinc temps. Ah, no? I què és tan important? Què dius? Que la teva germana Miyaka ha quedat xuclada dins d'aquell llibre? Xxxt. Oh, va, Keisuke, a qui et penses que et rifes? Creu-me, t'ho dic de debò. La Miyaka és dins d'aquell llibre dels 4 déus del cel i la terra i hi viu com a sacerdotessa de Suzaku. Quan va haver reunit els 7 guardians de Suzaku, figurava que havia de poder invocar Suzaku i fer realitat els seus desitjos, però no se'n va sortir. La seva millor amiga, la Yui, també ha quedat xuclada pel llibre i ara totes dues són enemigues declarades. Tamahome. Que no t'adones que si vull protegir-te així és perquè estic enamorat de tu, Miyaka? Tamahome, és per aquest motiu que he tornat des del meu món. No podia oblidar-te. Sabia que havia d'estar amb tu de totes passades. I per això t'havia deixat primer. No podia suportar que arrisquessis la teva vida només per protegir-me. Yui, el meu cos no em respon. Què et fa mal? Aquest lloc és un temple de Seiryu, per si no te n'havies adonat. Ara el teu estimat Tamahome no podrà ajudar-te. És una trampa. Yui, però què fas? Com pot ser? Em vas enganyar, Miyaka. Tu no vas venir per trobar-me a mi. El que et va empènyer a tornar va ser el teu desig de trobar en Tamahome. Ho has tingut molt fàcil des del començament. Tu has tingut algú que t'ha estimat. I per mi ha sigut just el contrari. Te'n pots fer una idea? No saps tot el que vaig passar en el moment que vaig entrar en aquell llibre, ni tot el dolor que vaig suportar. Yui. I tot el que em va passar va ser per culpa teva.